Joan, capítol 8, verset 51 al 59. Jesús digué als jueus: en veritat us ho dic, els qui guarden la meva paraula no veuran mai la mort. Llavors els jueus li replicaren: ara sabem de cert que estàs endemoniat. Abraham va morir i també els profetes, i tu goses dir: els qui guarden la meva paraula no tastaran mai la mort. Que potser ets més gran que Abraham, el nostre pare? Ell va morir i també van morir els profetes. Per qui et tens? Jesús respongué: si jo em glorifiqués a mi mateix, la meva glòria no valdria res. Però el que em glorifica és el meu Pare, aquell que anomeneu el nostre Déu. Vosaltres no el coneixeu, però jo sí que el conec. I si digués que no el conec, seria tan mentider com vosaltres. Però jo el conec i guardo la seva paraula. Abraham, el vostre pare, s'entusiasmà esperant de veure el meu dia. El veié i se'n va alegrar. Llavors els jueus li digueren: encara no tens 50 anys i has vist Abraham? Jesús els respongué: en veritat us ho dic, des d'abans que Abraham existís, jo sóc. Ells van agafar pedres per tirar-les-hi, però Jesús s'amagà i sortí del temple.